Doncs es tracta de presentar una iniciativa que estem fent des de l'Oficina d'Atenció al Ciutadà de l'Ajuntament d'Olot, que en diem Obert 24 Hores, que de fet és una iniciativa que posem per donar a conèixer als ciutadans que venen a l'Ajuntament a fer tràmits la possibilitat de fer aquests tràmits, que de moment són els més senzillets, però que irem ampliant, doncs poder-ho fer les 24 hores del dia des de casa o des de qualsevol ordinador. Per tot això, doncs, hem habilitat el procediment de la instància genèrica electrònica, que es pot accedir a través del web de l'Ajuntament, i això facilita que els ciutadans no hagin de desplaçar-se fins a l'oficina d'atenció al ciutadà, en el cas que això estigués passant fins ara, que hagin de deixar la feina o les seves obligacions familiars o fins i tot el seu lleure, que simplement per demanar-nos instàncies d'ocupació de via pública, accés a Sant Francesc, fogueres de Sant Joan, obtenir còpies de rebuts municipals, doncs puguin fer-ho via internet, doncs 24 hores al dia, 365 dies l'any, amb les mateixes garanties de seguretat jurídica i de tramitació. Creiem que és un pas més cap a la modernització de la relació entre l'administració i el ciutadà, i esperem, doncs, que si de moment tenim un ús relativament baix d'aquesta eina, doncs que a través d'aquesta campanya que irem fent difusió a través d'alguns dels mitjans de comunicació, també aquests fulletons que repartirem a la mateixa UAC i amb altres punts de la ciutat, doncs es vagi coneguent i se'n vagi fent ús. L'únic requisit imprescindible que és necessari per això de tenir la seguretat jurídica és disposar d'un certificat digital, doncs, que pot ser l'IDCAT de la Generalitat de Catalunya, que en cas de que els ciutadans no en disponguin, nosaltres els podem subministrar des de l'Oficina d'Atenció al Ciutadà, o bé els de que ja s'utilitzen per relació amb l'administració de l'Estat, com el de la Fàbrica Nacional de Moneda i Timbre, o si no, un DNI electrònic, però després sí que l'ordinador ha de tenir el lector de targetes.